Bé, què és això que porto? Això que porto és una motxilla Lynx. És una motxilla de la gent de Grivel, que està pensada per tots aquests que us agrada l'escalada de gran paret i que heu de portar molta quantitat de material i que moltes vegades portar-lo des de l'arnès no se us fa el més confortable possible, o potser és perquè en porteu tant que no només amb el vostre arnès en teniu prou. Què planteja una motxilla com la Lynx? La motxilla com la Lynx de la gent de Grivel el que planteja és que sigui un portamaterial i al mateix temps sigui una motxilla. A la nostra motxilla, moltes vegades, quan fem gran paret, necessitem portar una peça per al fred, necessitem portar una peça per la pluja, necessitem portar un frontal, necessitem portar aigua, necessitem portar menjar i una pila de detalls importants que ens ajudaran a que quan estiguem penjats durant hores o a vegades durant dies amb una paret, puguem portar el nostre material que necessitem d'una manera confortable. Però deixeu-me explicar detalls d'aquesta motxilla. Com podeu veure, és un portamaterials de tipus arnès a la part superior del cos. La idea és que porta una sèrie de gafets on nosaltres ens podem organitzar el material de la millor manera possible i sempre el tenim a la vista. Senzillament baixant el cap podem observar quin és el tassó que necessitem o quina és la cinta, quina mida de cinta necessitem. Però més detalls d'aquest portamaterials. Ara em trec la motxilla i veureu què és el que podem fer. Per què? Perquè no sempre volem utilitzar una motxilla i a vegades necessitem només un portamaterial. I com ho fem? Doncs és molt senzill. Traiem aquesta tanca, traiem aquesta tanca, fem això i traiem una altra tanca a la part de baix. I què ens queda? Doncs ens queda, per una banda, el que seria la bossa, que podem deixar perfectament a casa, i per altra banda, doncs un portamaterial magnífic que ens servirà, doncs això, per una escalada més lleugera i donar-nos solució com podria ser un portamaterial per fer escalada artificial normal. D'acord? Bé, motxilla Lynx presentada. És probablement una de les millors motxilles pensades per escalada de gran paret i avui, òbviament, tenia moltes ganes d'explicar-vos-la i parlar-vos-la de productes com aquest que realment marquen la diferència. Vinga, ens veiem i fins una altra.